Molt bones, tios! Què passa? Què us pensàveu? Que m'havia quedat sense idees? Pues no, aquí estic per dir-vos que estem fent un Verkami i només vos queden 5 dies! Què voleu? Què voleu? Que us ho digui en xino! Nia! Arsa! Zipata! Zirikoda! Ariti? Pepeti Marieta Verkamitsu! Itse! Itse! Artsu! Iritsu! Arba! ¿Qué pasa, tíos? Aquí me teniu vestit de Guàrdia Civil. Alto el nombre de la Guàrdia Civil! Estem fent un Verkami i només vos queden 5 dies! Què voleu? Què voleu? Que vos ho digui tirant-me d'una tirolina vestit de superguerrer! Senyores i senyors, aquí me teniu vestit de superguerrer a punt de tirar-me per esta tirolina! A la de 3! I ara baixo! Ajudeu-me, n'està fent un Verkami, penya!